El Sant Cristòfol vol seguir amb la seva aventura pel playoff d'ascens a la segona federació i per aconseguir-ho diumenge de remuntar el gol en contra del partit d'anada de l'eliminatòria contra l'Hospitalet. Té per endavant 90 minuts per fer-ne dos i passar a la final o com a mínim marcar un més que el seu rival i forçar una pròrroga en la qual assoliria el bitllet per la següent ronda. Els parroquials van quedar millors classificats al final de la fase regular. A Can Anglada hi ha el convenciment que es podrà capgirar el marcador. Sabíem que era difícil, però bueno, no és un mal resultat i aquí sabem que podem donar-li la volta. Aquest equip és molt ambiciós i et diria que des del primer dia de temporada l'objectiu era estar en play-off. Un cop estem aquí, evidentment que hi ha equips amb més pressupost, però no amb més ambició que nosaltres. Nosaltres sortirem igual que sortim tots els partits a casa, que és anar pel rival, anar amunt, fer-los dubtar, que no estiguin còmodes i si seguim aquest pla sortirà bé segur. Vam aconseguir portar l'eliminatòria a casa amb esperança i amb il·lusió, només ens serveix guanyar, amb la qual cosa sabem que hem de donar un pas endavant i des del minut 1 doncs, anar a fer el joc que fem aquí a casa habitualment. No podem especular amb res perquè ens equivocarem, primer perquè no ho hem fet mai i segona que juguem amb un rival que en qualsevol situació, qualsevol pilot de parada és el rival més complicat que hi ha a la categoria. El Sant Cristòfol té una segona oportunitat per fer història i classificar-se per a aquesta final del playoff d'ascens a la segona federació davant l'Hospitalet. I té dos factors que juga al seu favor. El primer, que juga a casa, que és un fortí on s'han escapat pocs punts aquesta temporada. I el segon, que ho fa al municipal de Can Anglada davant d'una afició que omplirà les graderies. El club ja s'està mobilitzant perquè diumenge hi hagi la millor entrada de la temporada. A més de comptar amb el suport de l'afició, Dani Andreu recupera Sanku, el seu referent en atac, després de complir un partit de sanció. No hi podrà ser Gerai per a doble groga que va veure la feixa llarga. Juan Carlos també entrarà en la convocatòria i només hi ha el dubte de Montoro, que arrossega molèsties. El gironí Sergi Manuel Rimbau Guillaumes dirigirà aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. Es podrà seguir per Canal Terrassa i la xarxa Més i sintonitzant la ràdio municipal.